soc Paula i us vaig llegir una estona del llibre Retorn al regne de la fantasia de Jerónimo Stilton. Visc al país de les joguines. Quan vam aterrar a l'acolorit país de les joguines, Òscar es va quedar amb la boca ben oberta. Jo sempre havia somiat de visitar aquest país. Mai no vaig tenir ni una joguina quan era petit. En una graciosa casa de nines vivien una colla de nines amb un sostre dedicat de porcelana. Pústula va saltar dalt del trenet. Uau, uau, uau! Que divertit! És divertidíssim! Vet aquí un cotxe de corda o un altre amb telecomandament. En un estany es sentia el sorollet de les llantes del motor teledirigides. Per contra, al cel hi havia avions telecomandats. Mentre feia un tomb, vaig trobar una clau de cristall. Que estrany! El meu llibre que he llegit és Duna. Els seus autors són Muriel Villanueva i Pere Arnau. El fragment que he llegit és: hi ha estius que t'ensenyen a créixer. A mi me'n va tocar un. No vaig aprendre a nedar ni a anar en bici, però vaig aprendre una altra cosa, a entendre una mica millor. Ese és el fragment que a mi m'ha agradat. Adiós. Córrer sense por, de Giuseppe Catozzela. Ell s'esforçava, però era massa difícil. Aprendre a llegir era un procés llarg. No es podia intentar a la tarda. Asseguts al pati a la tauleta de l'Ave i en Jacint tenien per jugar a cartes, sota un sol encara calent que només feia venir ganes de divertir-se. Bon dia. Un fragment en valencià per dia del llibre. A València, cada 23 d'abril, la plaça s'ompli de llibres. Autors signen exemplars i la gent gaudeix de la lectura. Valencià, una festa per a la ment. Moltes gràcies. Bon dia. Un fragment en valencià per dia del llibre. El 23 d'abril a València, els llibres prenen vida, les paraules volen lliures i la imaginació no té límits. Valencià, un regal de lletres. Moltes gràcies. Títol del llibre: La història interminable. Autor: Michael Ende. Agafa el llibre i el va observar per totes bandes. Les tapes eren de color coure i brillaven en moure el llibre. El va fullejar per damunt. S'adonà que el text estava imprès a 2 tintes. No semblava anar il·lustrat, però tenia unes cap lletres inicials a cada capítol, grans i precioses. Parant més atenció a la portada, i descobrí 2 serps, una clara i l'altra fosca, que es mossegaven la cua i formaven un cercle, i al cercle, en lletres entrellaçades, hi havia el títol: La història interminable.